Hola, esteu veient RPS Music i estem aquí a Barcelona, a Ultralocal Records, amb la Carlota Falner. Hola. Anem. Jo em vaig tirar tota la meva adolescència escoltant música que no estava feta a Catalunya. De fet, tot el que s'estava fent aquí no em semblava interessant. I va ser arrel de descobrir la Núria Graham i descobrir Ultralocal que em vaig començar a interessar molt pel que s'estava fent aquí. Continua sent el mateix. De fet, estic escrivint últimament molt en català. Tothom et diu, és superdiferent, escriure lletres en català canvia moltíssim. Ja. I jo estic notant que el lloc des d'on surten les cançons és el mateix. I la intuïció a l'hora de triar les paraules és la mateixa. Tu no tenia ni idea del que volia fer. L'únic que sabia era que no volia repetir amb el Ferran. Ara, volia veure, què és de mi en l'estudio si el Ferran no està. Jo m'asseguro molt que quan gravo una cançó em puto flipi molt. En plan que m'encanti. Sí, t'agrada molt, eh? Sí. No els acabes agafant mania després de tantes voltes perquè vulguis que t'agradin tant que com, hòstia, no. No.